L'octubre del 2017, Catalunya va aconseguir l'acumulació de poder col·lectiu més gran dels darrers 300 anys. Plegats vam defensar escoles, protegir urnes i resistir una brutalitat policial que a hores d'ara continua impune. Però no va ser suficient. La batalla partidista, els enfrontaments entre diferents estratègies, la disputa estèril i el desacord en els objectius compartits han provocat una situació de paràlisi institucional i de bloqueig polític. Hem de sortir d'aquest cicle de frustració. Òmnium ha decidit actuar. És urgent desbloquejar la paràlisi, impulsar un nou espai de discussió constructiva, crear les condicions per a un acord estratègic i proposar al país un horitzó concret pel qual valgui la pena lluitar. La societat civil organitzada està en condicions de tornar a bastir una estratègia compartida. Ha arribat el moment en què els partits polítics demostrin si la volen fer possible. I volem dir que, com sempre, per Òmnium no quedarà.